La piscina municipal de Morella torna a donar servei des del passat diumenge després de que s'abuidara per complet divendres passat com a conseqüència d'una errada en el manteniment de la mateixa. Ràpidament es va intentar buscar una solució a tan greu problema en una època en la que aquestes instal·lacions es troben a ple rendiment i, a més, amb un estiu tan calorós com el que estem vivint. Com tota la gent sabrà, hi va haver un problema si en la piscina de Morella el passat divendres quan va vindre el personal a treballar i se va veure que la piscina s'havia buidat la nit anterior per a causa d'una errada humana. Se va utilitzar malament el sistema de depuració i el que va fer realment va ser obrir el desaigüe. Per tant, l'endemà la piscina es va quedar buida quan van anar a obrir-la, no? Des de l'Ajuntament es van posar ràpidament en contacte amb l'empresa que era adjudicatària de la gestió de la piscina, de lo que és tant el socorrisme com el manteniment, i aquesta empresa al llarg d'aquests dies pues, ha anat subministrant cubes. Ella es va encarregar de buscar les cubes que portaran aigua fins a la piscina i també pues, de buscar l'aigua per a procedir al seu emplenat posterior. S'aprofita també l'aigua de la piscina climatitzada ubicada al Centre Esportiu Jaume I de Morella. Aquesta instal·lació es troba situada molt proper de la piscina d'estiu i diferents factors facilitaven que es poguera utilitzar. Hem tingut dintre del que cap, dintre del tot el que ha passat, hem tingut una sort, i és que de cara a setembre s'havia de buidar la piscina d'interior, la piscina climatitzada del pavelló del Jaume I. Aleshores sí que hem tingut una miqueta sort perquè com ja s'havia de canviar aquesta aigua, ara quan se torna a reobrir al setembre, el que han fet també ha sigut aprofitar-la i dur-la del costat mateix a la piscina per a també a procedir l'emplenat. I això ha fet que el passat diumenge ja poguérem, al voltant de les 2 de la tarda, ja es va obrir la piscina i donar servei a tots els usuaris. Des del consistori Morella es lamenta este fet en un moment clau en la utilització de la piscina municipal, ja que ha estat una situació que ha obligat a mantenir el servei tancat durant diversos dies. S'ha treballat amb la màxima celeritat per restablir la normalitat en aquesta instal·lació lúdica i esportiva. El que volem fer pues, és demanar disculpes a totes les persones que s'hagin vist afectades per este problema greu que hi ha hagut, però bueno, en la mesura de lo possible l'hem intentat solventar tant nosaltres com l'empresa, que com dies també s'ha encarregat de que donar servei en la màxima celeritat possible. En matèria d'aigües, l'Ajuntament de Morella aprofita per informar a veïns i veïnes de la possibilitat de que l'aigua pugui eixir tèrbola en algun moment determinat a les aixetes, donada l'activitat que s'estan realitzant en els diferents pous. Estem en una temporada, tot i que ara estan venint uns núvols, no sabem si ens portaran aigua, tant de bo a fora aixina, però sí que reiterem en aquest problema que ja hem comentat més vegades de la mancança d'aigua. Perquè volem comentar que tot i que no hi ha un problema, no hi ha un perill de que pugui faltar aigua potable per al consum humà, sí que s'està treballant molt les bombes tant del Colomer com de la Carcellera. I això pot fer, podem avisar a tots els veïns i veïnes que en els pròxims dies puguin haver alguna possibilitat de que a l'obrir l'aixeta pugui eixir una miqueta l'aigua tèrbola. L'aigua no va tindre cap problema, simplement és perquè el funcionament de les bombes, que va pues, en més hores de les habituals, va movent molt l'aigua dels pous i això fa de que el sediment se mogui per mig de les tuberies. I això pot fer que en algun moment, quan anem a obrir l'aixeta o quan anem a rentar-nos, pugui estar l'aigua tèrbola. Que ningú se preocupi, no té cap problema, simplement són els sediments que quan s'estabilitzen i se posen al fons, pues, desapareixen.